I per tu, què és Sant Jordi? Un llibre, una rosa, un petó. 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 Doncs per Canal Terrassa significa molt més. De 11 a 2 i de 6 a 8, Canal Terrassa realitzarà una programació especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat i amb connexions en diferents punts de la ciutat. Us hi esperem. I un petó. Let's shake it, baby. Let's shake it.